Comencem un altre dia de ruta per Guipúscoa. Dream to travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Bon dia, somiatruites. Estem a la Sarte Oria. Hem passat 2 nits a l'aparcament de Passaia, que segurament us vam deixar les indicacions a l'altre vídeo. Molt tranquil·les. Sí que avui és dilluns i això vol dir que ben d'hora al matí han començat a passar camions. És normal, perquè és una zona portuària, però per la resta molt tranquils. I avui ens tornem a trobar amb el Fernan i l'Anna, els nostres anfitrions aquí a Donostia. Farem una volta per algun poble, no sé exactament quin, i després anirem a Donostia. Descobrirem el que són les societats gastronòmiques. Si no n'heu sentit parlar, no us desconnecteu, que us explicarem tot. I en Xavier està aquí davant. Jo estic aquí. I una altra coseta, a l'aparcament que estem ara és un centre comercial que han habilitat 4 places per autocaravanes. Per dormir no ho tinc gaire clar, perquè de fet per aquí darrere hi ha la via de l'Euskalteren, però jo crec que entre les 12 de la nit i les 6:30 no circula. L'autopista, no sé què. No sé si dormirem aquí, depèn de com vagi el dia. Apa, adéu-siau. Avui tornem a fer ruta en cotxe, amb l'Anna i en Fernan. Mira, la Camino maquinita de Orio. quiere. Somiatruites, estem a Orio i ara accedim al nucli antic. Toca pujar una miqueta. El primer que trobem és l'església de Sant Nicolau de Bari, però no tenim gens clar si podrem entrar. Em sembla que no podrem accedir a dins, però és ben curiós. Aquests atris coberts protegeixen els fidels de la pluja abans i després dels oficis, però també es convertien en un autèntic punt de trobada on es feia vida social i fins i tot es prenien algunes decisions importants de la comunitat. Hem aconseguit entrar a l'església de Sant Nicolau de Bari. L'edifici original era d'estil gòtic, però l'aspecte que veiem avui correspon principalment a les reformes dels segles XVII i XVIII, d'estil barroc. Quan entrem a l'interior, hi ha un detall que em crida l'atenció: una maqueta d'un vaixell penjada de la volta. No és un element decoratiu, és un exvot mariner, una ofrena de gratitud o de petició de protecció que els navegants feien després de sobreviure a un temporal o abans d'emprendre una nova travessia. No és estrany trobar aquest símbol precisament aquí, ja que l'església està dedicada a Sant Nicolau de Bari, patró dels mariners. En un poble que ha viscut durant segles mirant cap al mar, aquest petit vaixell suspès recorda el profund vincle entre la fe i la vida marinera dels seus habitants.
hem gaudit d'un assaig, concert d'orgue per a nosaltres. Orio és una etapa històrica del Camí del Nord a Santiago de Compostela i avui, igual que fa segles, continua rebent viatgers, aquesta vegada molts d'ells pelegrins que recorren aquest camí. El carrer Negúcia, que és on estem ara, està ple de palauets, a banda i banda. Aquest és el segle XVII, però també n'hi ha de més antics. Estem sols, per Orio. Després tornem cap al port, on Orio recupera la seva identitat més marinera. Avui continua sent un important port pesquer, conegut sobretot per la pesca del bonítol i de l'anxova. Però durant segles la vida del poble també va estar estretament lligada a la caça de la balena. Explica la tradició que davant d'aquestes costes es va capturar l'any 1901 la darrera balena caçada per baleners bascos al Cantàbric, posant punt final a una activitat que havia marcat la història de molts pobles de la costa basca. Orio disposa d'una àrea d'autocaravanes, però per dormir no crec que sigui gaire tranquil·la. I continuem ruta per una carretera força estreta. Sort que hi anem en cotxe i el Fernand sap cap a on anem. El tram de carretera que hem fet des d'Orio fins aquí, que estem a Igueldo, està prohibit accedir amb autocaravanes i caravanes perquè és força estret. De fet, amb la Pelotilla hem anat per carreteres més estretes, però bé, que sapigueu que està prohibit. Però si veniu des de l'altra banda, des de no sé on, ja ho esbrinaré, podeu accedir a aquest berenador on podeu pernoctar amb l'autocaravana. Deu haver-hi aigua perquè aquí hi ha una família austríaca que han banyat a tots els nens i tenen aquí un desgavell que no ho gravo, però Déu-n'hi-do. Mira aquí. Això d'aquí és un túmul prehistòric que representa que deu haver-hi algun tipus d'enterrament. La calavera.
La carretera ens retorna a Sant Sebastià, al barri de l'Antiguo, i d'allà anem a la Sarte, on ens espera un dinar molt especial. Estem a punt d'entrar en una societat gastronòmica. Aquí ja tenim un xef preparat. Doncs hem entrat en una societat de la Sarte Orià. Les societats gastronòmiques són associacions on tradicionalment els socis només eren homes, abans, ara ja no, i on bàsicament es juntàvem per cuinar. Llavors, cada associació té les seves normes. Aquí, per exemple, el Fernan ens va dir que els socis paguen 20 euros cada mes per poder fer ús de tot l'espai. Només es pot venir a la societat si ets soci o convidat per un soci. I llavors hi ha la zona de fogons, hi ha tota una sèrie de subministraments que són comuns, doncs l'oli, la sal, tota aquesta cosa. I la beguda també. La beguda, hi ha un càrrec, que és el bodeguero, que és el que s'encarrega de comprar la beguda, que no sé ben bé com es paga després, però ja ens ho explicarà. I ara us ensenyo la cuina. És una cuina industrial. I aquí Fernan ens prepararà un bacallà al pil-pil, amb aquí el pinche ajudant-lo. D'entrants no poden faltar unes xistorres i uns pebrotets fregits. Un aperitiu amb anxoves i xacolí. Para ir a pescar tenía mala, además. I el plat estrella, el bacallà al pil-pil. A remenar, el pil-pil està així, remenant. ¿Faltamos de blanco? Yo como siga bebiendo vino voy a acabar borracha. ¿No vas a beber más? No. Qué arte que tiene mi niño remenando el bacallà. Ahí va bien. Més curiositats de les societats. Us he dit abans que ara n'hi ha de mixtes, però encara queda alguna antiga. Només admet socis homes, masculins. Llavors, per accedir a una societat, o bé, depèn de com sigui, pagues una entrada, que pot ser de 1.000 euros, 1.500, el que estigui estipulat als estatuts, o n'hi ha les més antigues que només són hereditàries, vull dir, només si el teu pare o el teu avi ha sigut membre de la societat, pots accedir a ser membre tu també de la societat. Udaberri Andatsa, Societat Cultural Deportiva Recreativa. Però ja us dic jo que aquí bàsicament es menja i es beu. El cucharón. Doncs ja tenim el bacallà al pil-pil fet. ¿Ya sé? I després de dinar, un canvi de plans totalment inesperat. Hem vingut fins a Irura a veure el concert d'una amiga que ja veureu alguna imatge. Estem a l'església, en el pòrtic, abans o ara també es pot jugar a fronton. I és molt curiós perquè hi ha una inscripció de l'any 1900 que diu que està prohibit jugar a pilota quan hi ha ofici, sota multa de 20 pessetes, que llavors era molta pasta.
L'església està dedicada a Sant Miquel Arcàngel i combina elements de diferents èpoques, fruit de les diverses ampliacions que ha viscut al llarg dels segles. El seu interior, ampli i lluminós, transmet una sensació de serenor que convida al silenci i a la contemplació. M'he colat a les escales que pugen al campanar i espero que el cor. Si en Xavier s'entera que aquí hi ha la corda que tiba la campana, ja sabeu què pot passar. I després del concert vam tornar a l'àrea de la Sarteòria per dormir. Prou tranquils, ja us ho avanço. La nostra aventura per Guipúscoa continua. La propera parada ens portarà fins a Zarautz i Guetaria, dues viles separades per pocs quilòmetres, però amb personalitats ben diferents. Platges, surf, història, mar i alguns racons que ens han enamorat. No us ho perdeu.